Les granotes tenen la llengua llarga. Hi havia una vegada una granota que es deia Maria Carlota. Vivia en un estany. Era tota verda. Tenia la llengua tota roja, petita i pegosa. Un dia, la granota va veure una mosca. Amb compte, mosqueta! Me'n vaig a menjar-te, digué la granota. No, que jo sóc manyaga. No pots menjar-me, contestà la mosca. La granota provà d'atrapar la mosca. I paf! Va ser en un roc que la llengua se li va enganxar. Vet aquí que arriba un cocodril. T'estiraré per l'esquena, va proposar el cocodril. Que no, no tinc gens menester d'ajuda, s'escridassà la granota. Però el cocodril no l'escoltà i estirà la Maria Carlota per l'esquena. Estira que estiraràs. La llengua de la granota s'estirà, s'estirà, s'estirà i de sobte es desenganxà de la pedra. Des d'aquell dia, les granotes tenen la llengua llarga, llarga i poden agafar mosques. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.